Aquest any serà més fàcil i segur anar de nit a la festa del Roser de Sant Joan les Fonts. Ho serà gràcies a l'autobús gratuït que posa en servei el Consell Comarcal i que es va aprovar al darrer Consell d'Alcaldes, entre d'altres serveis. L'anada tindrà lloc a 11:15 de la nit a l'estació d'autobusos d'Olot. El vehicle farà parada a la Rodona, la Canya i finalment Sant Joan. Sortirà cada mitja hora fins la 1 del matí. La tornada començarà a 2:15 de la matinada i els busos sortiran cada mitja hora fins a les 5 de la matinada. Les parades seran les mateixes que l'anada: Sant Joan les Fonts, la Canya, la Rodona i Olot. El servei és gratuït i està pensat perquè els joves no hagin d'agafar el cotxe.